Escolteu bé tots aquesta història que us he vingut a explicar. L'aventura d'uns nois amb motxilla que el cel volien tocar. No són nois, són herois que van arribar fins al coll i al veure lo negre que estava van decidir recular. Potser no et podran explicar què se sent dalt del cim, però si te'ls escoltes diran que per provar d'avançar cap enrere cal mirar. I si us explico cada baixada més contents que el pujar, l'esforç els passava factura i no paraven de cridar. Olele, olalas, amb tu és el millor que hi ha. Si vols et porto la motxilla, parem on sigui a descansar. Sé, no es van fer fotos al pit. Sé, van passar que cap esforç és en va i que junts van esforç és en va i que junts van arribar. Escolteu bé tots aquesta història que us vindran a explicar. L'aventura de nois amb motxilla que el cel van tocar.